Hola, bienvenidos a una nueva edición de entrevistas televisadas aquí en nuestros estudios de Radio Buñol Televisión. Como ya saben, todas las semanas intentamos llevarles a sus hogares a alguna entrevista relacionada con nuestro municipio, con nuestra comarca, alguna personalidad o persona de asociación, entidad, club. O partido político. En esta ocasión engloba todo. Tenemos aquí al director general de deporte de la Generalitat Valenciana, de la Consellería de, de Deporte, preparado aquí para que podamos charlar unos minutitos y que nos cuente esa gran afición que tenemos en nuestra comarca, en nuestro municipio, por el deporte. Hola, buenos días. Yo soy Miquel Moya, director general de Deporte. Muy buen día. Bueno, pues bienvenido. Muchísimas gracias por habernos atendido. La verdad es que es un placer tenerte aquí con nosotros. Bueno, cuéntanos un poquito cómo llevas el, el representar a nivel autonómico el deporte. Bueno, pues sabemos que nuestra autonomía es muy prolífica a nivel deportivo con un montón de asociaciones y entidades, pero también nuestra comarca y nuestro municipio. ¿Cómo lo lleva? Bé, bueno, primer que res, agrair-vos la invitació a, que ens permet d'alguna manera també, pues, efectivament, acostar-nos un poc a la gestió que realitza des de la Generalitat, que de vegades pareix un lloc molt, molt llunyà, eh? de, a, un, un poc a, a la gent i a, i a les comarques. Claro. Bueno, la veritat és que tens, tens molta raó, efectivament. Eh, el territori valencià és eh, un espai on eh, la pràctica esportiva en tots els seus vessants, diguem en tots els seus segments, eh, té una importància eh, molt gran, no? Eh, i, i parlem, com dic, tant de l'esport eh, més aparent o més mediàtic, de l'esport professional o sí. de l'esport clubs d'elit, però també parlem de l'esport escolar, de l'esport que realitza la ciutadania d'una manera espontània, no, no necessàriament organitzada. Uh -huh. Precisament des de la Generalitat, en companyia de la Fundació Trinitat d'Alfonso, per exemple, portem ja dos anys amb un acord de col·laboració per a establir la marca Comunitat Valenciana Comunitat de l'Esport uh -huh. i que engloba, com dic, des d'esdeveniments de fins a tecnificació o inclús l'esport escolar i la veritat, estar un poc, eh, diguem-ne, dins de l'estructura, no? en companyia de la secretària autonòmica de Cultura i Esports i del conseller d'Educació, Cultura i Esports, Vicent Marsà, un poc eh, representant eh, tot aquest moviment i, i intentant ajudar a que cada vegada sigui un, un poc més gran, és un autèntic eh, honor no? I, un, i un plaer. Per a mi és la segona legislatura eh, en aquests moments que eh, cada vegada coneixem molt més encara todo el que es el ecosistema esportivo valenciano... y es con un gran honor poder poder estar así. Son tiempos difíciles, José Miquel, eh, en cuanto al deporte en todos los sectores, pero también en el deporte. Uh -huh. Lógicamente, con la pandemia se finalizaron todas las competiciones deportivas, tanto a nivel profesional como a nivel amateur y, y escolar. En estos momentos todo está eh, continuando, van a empezar también ligas en estos momentos como fútbol y demás. Uh -huh. ¿Cómo ve el futuro? Y, y lo que estábamos hablando también fuera de micrófono. Eh, ¿Entiende o cree que sería necesario el cierre de todas las asociaciones y el deporte a nivel profesional o a nivel amateur? ¿O seguirán las medidas que dictamine la Consejería de Sanidad y, por supuesto, el Gobierno Central? Sí, efectivamente. com tu dius, va haver un moment en què l'activitat la, esportiva es va paralitzar, però de la mateixa manera que es va paralitzar qualsevol altra activitat social, una, activit, les activitats eh, humanes en general, no? van sí. mantenir un confinament estricte, un confinament domiciliari, eh, a partir de l'eixida d'aquell estat d'alarma i de l'existència de dades eh, sanitàries millors, uh -huh se va reprendre tota aquesta activitat i també, evidentment, com, com, com l'esportiva. No? En aquests moments, el que diu la normativa de la, de la Conselleria de Sanitat és que se pot realitzar l'activitat física, se pot realitzar també activitat esportiva de manera organitzada, i això és l'estadi en què ens trobem en aquests moments i, de fet, eh, la immensa majoria de les eh, federacions esportives valencianes estan reprenent les competicions en la nova temporada o inclús algunes d'elles acabant eh, competicions de la, de la temporada de l'any 2020, aquelles que tenen un calendari anual. No? Però estem, de la mateixa manera que ho estàvem abans, subjectes a una visió de la evolució de la situació d'una manera absolutament ineludible. A aquest respecte, nosaltres eh, treballem de manera conjunta i permanent amb la Conselleria de Sanitat per tal de que ens informen de la situació, ens informen també dels de que eh, ells creuen que les mesures que s'han de prendre, al mateix temps la Conselleria eh, ho fa dins del marc de la Plataforma Interterritorial de Sanitat, en què estan tant el Ministeri com totes les comunitats autònomes, i nosaltres intentem ajudar per a modular eh, si la possibilitat de restriccions, en cas de que l'evolució no sigui bona, que siguin eh, causant el menor impacte possible en el propi eh, sistema esportiu valencià. Però en qualsevol dels casos, sempre, sempre hem d'atendre... Allá que eh, en SDIWEN, el experts de Sanidad y en este caso la, la propia consellería. Pero sí que me decía también fuera de micrófono que entiende tanto usted como lógicamente la consellería y yo creo que todas las asociaciones es muy importante el deporte tanto a nivel físico como mental. ¿no? Sí, sí, pero son una de las primeras eh, actividades que de manera eh, no organizada y, mm -hmm. y, y pautadamente va a comenzar por el. Per el l'esport individual, després se va incorporar també ja l'esport col·lectiu, com a activitat ciutadana, una vegada va acabar l'estat d'alarma, era una de les primeres coses permeses, no? uh -huh. la pràctica de l'esport a l'aire lliure, per això era, estan ahí des del primer moment i per això dins de les mesures de, de restricció, tret d'aquells municipis on s'ha identificat un número de casos molt elevat i que també en aquests moments tenen una certa restricció en l'àmbit esportiu, en la resta se pot practicar, se pot practicar, evidentment, complint les condicions higiénico-sanitàries que se marquen per part de la Conselleria i amb l'establiment, la redacció d'una sèrie de protocols específics, no? Però se pot realitzar eh, pràctica eh, esportiva. Tots hem coincidit en qualsevol, en qualsevol àmbit, eh i en qualsevol foro, tant en la plataforma interterritorial d'esports com en el propi eh Consell de la Generalitat, que efectivament la pràctica de l'esport eh o de l'activitat física almenys eh és eh imprescindible i és un, una qüestió que és bona per a la, per a la salut física, però també per a la salut mental i per tant això s'ha de promoure, però no pot entrar en colisió eixa i qualsevol altra activitat no pot entrar en colisió amb eh, la necessitat de mantindre totes les prevencions per a que l'epidèmia no continuï eh, expandint-se, perquè al final, si això passa, eh, no va ser possible, ni l'esport ni, ni, ni altres coses, no? i entenem que això és la, la prioritat. Treballem i treballarem per a que se continuï eh, realitzant esport, però fer-ho d'una manera segura i responsable. I si, a més, és ixam, eh, precisament també el lema i el missatge d'una campanya conjunta que hem realitzat darrerament per a transmetre aquest missatge a la, a la ciutadania. Molta, molta, moltíssima prudència, però, efectivament, dins d'aixes limitacions, eh, la pràctica d'activitat física és, és eh, absolutament essencial. També, de totes formes, hablàvem abans, senyor Mollat, que eh... Los datos no desvelan que actualmente haya habido un nivel de contagios elevado a nivel deportivo. Sí, que es verdad que es difícil, ¿no? porque muchas veces cuando uno se contagia es complicado saber dónde, ¿no? de dónde ha venido. Pero los datos actuales revelan que no ha habido un gran índice de contagio, eso por un lado. Y por otro lado, cree que se están cumpliendo por parte de las asociaciones, entidades y clubes las medidas de seguridad e higiene, ¿verdad? Sí, yo creo que se es, está actuando con una responsabilidad total y absoluta. Com dic, en aquests moments la normativa sanitària el que obliga és a l'establiment de tres tipus de protocols, diguem-ne. No? D'una banda, els protocols que han de realitzar els organitzadors d'esdeveniments esportius, uh -huh. d'una altra, els protocols que necessàriament han de tindre els titulars de les instal·lacions esportives, en la immensa majoria de municipals o dels ajuntaments, i després també el protocol que necessàriament ha de eh, tindre les federacions esportives que vulguin reprendre la competició esportiva. els protocols el que contemplen és totes aquelles mesures que ja prèviament eh, havien estat establertes per, la, per les responsables sanitaris i jo puc dir que s'estan complint en la seva immensa majoria, pot ser que hi hagi algun moment, algun cas, alguna cosa, molt, molt anecdòtica i molt, molt esporàdica. No? Eixe plus de responsabilitat és una qüestió que jo pues, aprofite per agrair públicament perquè eh, entenem perfectament que tot això ha suposat un gran esforç organitzatiu però també probablement uns sobrecostos econòmics perquè han d'adequar-se a aquesta nova situació però s'ha fet, jo crec, d'una manera absolutament eh, re responsable. No? A partir d'ahir, com dius, les dades en les que contem, eh, dades oficials del propi Ministeri de Sanitat on s'intenta identificar els llocs de, el, o, o els àmbits de contagi, el que ells diuen és que en l'àmbit esportiu, en l'últim estudi que, que tenim, el, el percentatge de, de, de persones contagiades en l'àmbit esportiu és d'escassament el 0,55%, és una xifra evidentment molt, molt menuda, i això ens dona la sensació de que si se fan les coses bé i si àmbit és un àmbit relativament segur, però relativament segur no vol dir exempt de risc no, Vull dir, i eixe 0,55 també només en eixe 0,55 és important clar. que s'atenga i que d'alguna manera continuem en el missatge que venim donant sí a la pràctica esportiva, sí a la pràctica de l'activitat física amb total i absoluta responsabilitat. Claro que sí. También acercándonos un poquito a lo que es nuestra comarca, nuestro municipio, tenemos, por ejemplo, eh, sin que bueno, pues sin que nadie se pueda ofender, tenemos un club como, por ejemplo, el Club Deportivo Buñol a nivel futbolístico. Que también. 100 años, ¿no? Sí, cumple este año 100 años mm, y va a jugar. Y va a jugar también una competición muy importante, como es la pues Copa la del Copa. Rey, a ver si puede llegar hasta el final. Solo le queda un partido. No, o sea que está, está pletórico. También en Balomano tenemos una asociación deportiva de Balomano muy potente mm -hmm. que a nivel de, de municipio muy pequeño, siempre ha sido muy prolífica y ha tenido un montón de niños, de jugadores, pero también otras eh, competiciones y otros, otras, eh, otros deportes, como por ejemplo los deportes de raqueta, también sí. son muy importantes en nuestra localidad. Y lo que sí que se ha dado un revulsivo muy importante en los últimos años es el deporte femenino uh -huh. en nuestra localidad y también en la comarca. Algo que quería incidir ahí. ¿Es algo general en toda la comunidad valenciana, señor Moya? Sí. Aprofito per felicitar el Bunyol. Vaig estar reunit amb el president i amb el regidor d'esports de, de Bunyol, també, Mare. parlant de qüestions relacionades també amb, amb, amb el centenari. Que bé. I com tu bé dius, eh, la promoció de l'esport femení ha estat eh, un dels eh, eixos estratègics de, de la, les polítiques esportives de la Generalitat i del nou govern del, del Botànic des del primer moment, no? i jo crec que ha tingut molt, molt d'efecte. No? Primer, evidentment, estem en un moment en el que eh, socialment és una qüestió ja absolutament indiscutible no? i, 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 i diguem-ne que d'una manera eh, espontània o eh, particular de cadascuna de les entitats i de les, sí. i de les eh, federacions esportives se té ja, se té ja en compte. Però, però és que damunt, com vos dia, les polítiques de la Generalitat ara ja fan que no només eh, siga una qüestió, entre cometes, voluntària, sinó que siga obligada. En aquests moments, la Generalitat, per a l'obtenció eh, de subvencions en els clubs o en les federacions, obliga, per exemple, a tindre plans d'igualtat en cadascun d'ells. Eh, per exemple, eh, tindre plans d'igualtat o plans de foment de l'esport femení eh, és una de les qüestions que puntua, per exemple, perquè un ajuntament pugui tindre una subvenció per a una instal·lació esportiva. Clar. Tenim eh, des de l'any 2018 aprovat un decret d'entitats esportives en el que s'obliga a que en les juntes directives de les federacions esportives hi hagi com a mínim un 40% de, de cada sexe, no? la qual cosa ha fet que, que passàrem d'un escàs 8% de presència femenina en els òrgans de direcció a un quasi 44% en aquests moments. Clar, són coses que, com dic, la evolució socialment és imparable. Estem parlant del 50% de la població, per tant, no tenia ningú sentit que el 50%, del 50 de la població no estigués representat i, per exemple, pel que fa a les llicències esportives, les, les femenines només suposaren un 14%. Això no té ningú sentit. Per tant, n'hi ha havia que treballar en aquest sentit. L'evolució social fa que això siga, però jo crec que l'impuls que se li ha donat també des de l'administració ho ha fet possible i la veritat és que, eh, com dius, els resultats són magnífics i a més són molt, molt, molt gratificants perquè no només estem ampliant el número de eh, persones federades o persones que practiquen esport i activitat eh, física, sinó que, a més, estem dotant-los de qualitat perquè jo crec que una de les coses que més sobta no? quan analitzes un poc és la, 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 la situació és que les eh, dones que se dediquen a l'esport, el percentatge de dones que es dediquen a l'esport d'una manera més intensa, d'una manera més, eh, entre cometes, d'èlit, Eh, els resultats d'elles són molt millors moltes sí. vegades que els dels homes no? Sí. i per tant també és una cosa, com dic, que augmenta la pròpia qualitat de l'esport. Que bé. Muy bien, pues yo sé, Miquel Moya, se nos ha quedado corto, nos hubiera gustado también tratar más temas, a ver si en otra ocasión podemos tenerla aquí en nuestros estudios y poder pues, continuar no. con esta entrevista. Ha sido un placer tenerla aquí y espero que haya disfrutado mucho la gente escuchándole. La verdad que, que sí, vos lo agradezco muchísimo y no tenía acá problema en tornar a hablar, porque con tu veis ve el ámbito esportivo, las miradas que pueden hacer son inmensas sí. y hay muchísimas cosas. De los que podrían hablar, y supongo que tendrán oportunidad en claro una alta sí. Claro que sí, muchas gracias. Gracias a vosotros. Pues muchas gracias por estar al otro lado y continuaremos la próxima semana con más entrevistas televisadas.